Bueno, ja hem superat la cota 3.200, refugi TT Rouge. Bastant bé. I hem arribat al famós pas de la Bolera, el lloc més compromès de tota la pujada. El 75% dels accidents d'aquesta ruta succeeixen aquí i el 50% de les morts de la muntanya en els següents 200 metres. No és broma. Aquest any gairebé no hi ha neu. Es tracta de passar per aquí, per aquesta canal, sortejant totes les pedres que cauen des de dalt. D'aquí la Bolera. Les pedres són els bolos, nosaltres som les bitlles. Bueno, acabem de passar la Bolera amb èxit, cap problema. Només que a l'accelerar el ritme a la patata ha començat a funcionar a tope i ens hem quedat una mica tallats d'aire, però molt bé. Hem vigilat primer un, després l'altre, i ha coincidit just abans de tota la tasca que s'està fotent ara i ha anat bé a apretar una mica. Aquí que s'embalen i van fent salts i cada cop són més llargs. Increïble, espectacular, tio.